pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Troben el cos d'Esther Estepa, dona sevillana desapareguda l'agost de l'any passat a Gandia. Segons ha publicat el diari El Levante, el cos s'ha trobat en una mitjana intransitable, una zona de dens canyar, entre la carretera de la platja de Gandia i la Nacional 332. Les restes han aparegut juntament amb la seva roba i la seva documentació entre el dimarts i el dimecres d'esta setmana. Tot això a pocs metres del punt on en febrer uns senderistes van trobar un crani que en aquell moment no es va relacionar amb la dona desapareguda. Com a autor de l'assassinat s'investiga José Jurado Montilla, alias Dinamita Montilla, un assassí en sèrie dels anys 80 que va confessar haver estat amb ella. El passat mes de maig va ser detingut pel crim d'un jove de 21 anys, però anys enrere ja va ser condemnat a 123 anys de presó per 4 homicidis ocorreguts a la província de Màlaga entre 1985 i 1987. Va complir 28 anys de condemna i va quedar en llibertat en 2013. La Unitat d'Homicidis de Sevilla s'ha fet càrrec de la investigació. Excepte Gandia, les platges de la Safor han prohibit les tradicionals fogueres particulars en l'arena de la platja en la nit de Sant Joan. Es tracta d'una decisió conjunta que han determinat els ajuntaments d'Oliva, Piles, Miramar, Bellreguard, Guardamar i Daimús. Sobre la base de la resolució de la Generalitat del passat 15 d'abril, que estableix que no es permeten aquest tipus de pràctiques amb foc, inclòs el llançament d'elements pirotècnics que poden provocar un incendi. El cas de la platja nord de Gandia es tracta d'una platja urbana en la qual en principi està molt lluny d'eixa franja de mig quilòmetre que estableix la normativa, per la qual cosa sí que es podrà fer fogueres. On no es podran fer fogueres és en la platja de la Guir, per ser un espai protegit. A la platja dels Marenys de Rafalcai dependrà de les condicions meteorològiques de la nit del diumenge. Recordem que la resolució autonòmica estableix la prohibició de fer foc a més de 500 metres de massa forestal, alguna cosa que afecta platges que tenen a prop elements naturals en trams de costa no considerats urbans. És el cas d'Oliva, que compta amb un important sistema dunar i, a més, afegeix el problema de la sequera. A Seraco, malgrat el fet que no es pot cremar fogueres, sí que s'instal·laran 3 fogueres municipals, ja que han demanat un permís especial com a festa tradicional i han pres mesures oportunes. Tavernes de la Vedina, per part seua, esperarà que siga demarcació de costes la que es pronuncie sobre si prohibeix o no les fogueres particulars i fins llavors no es pronunciarà. Amb fogueres o no, les poblacions han organitzat activitats per aquesta nit que poden consultar en la web radiogandia.net. Es tracta d'una iniciativa posada en marxa per l'Associació de Veïns de Benipescar que pretén oferir una proposta cultural per a menys sorolloses a les quals estem habituats. La programació començarà a les 19 hores amb un taller per a crear el teu propi ciri, a les 19:30 hores jocs tradicionals i a partir de les 21 hores es podran visitar els carrers de la barriada que hauran sigut il·luminats per ciris i gaudir al mateix temps d'actuacions musicals i també d'observacions astronòmiques. S'il·luminaran 5.000 ciris i es farà de manera manual, pel que es demana la col·laboració ciutadana. Frutas Amador patrocina els esports. El primer trinquet de pilota grossa de la comarca de la Safor i el segon de tota la comunitat valenciana després de Carlet s'inaugura avui en Palmera. I és que es tracta d'una instal·lació prefabricada i novedosa que porta l'Ajuntament de Palmera per a buscar portar al municipi la pilota més primitiva, aquella que jugava en els carrers sense protecció de les mans, amb una pilota que no era de baqueta, sinó més bé feta amb draps i que no danyava les mans. Així doncs, el xicotet trinquet, que té unes dimensions de 22 metres de llargària i 3 metres d'ample, està dissenyat per nosaltres, Espai Trinquet, i es tracta d'una estructura prefabricada
que pot muntar-se en tan sols 3 o 4 dies. Doncs bé, la inauguració ha tingut lloc a les 7 i mitja de la vesprada en Palmera i en aquests moments també comença l'homenatge als pilotaris locals, en concret 5. Seguidament hi haurà dues partides. La primera estaran Xispeta i Júlia front a Paterneret i Sònia, i en la segona de les partides Miki i Jandro s'enfrontaran a Marc i Blai Llopis. Frutas Amador patrocina els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes, que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.